Contacontes, danses, malabars de foc i una ruta embruixada. Així, bruixes i bruixots han estat els protagonistes durant aquest cap de setmana a la nit de bruixes i bruixots de Riells del Fai. Expressa el que tenim cadascú dins de màgic i els nois surten amb unes atxes de romaní que les encenen a la foguera i bueno, fa molta olor a la plaça. I bé, doncs és divertir-nos, passar-nos-ho bé i tenir una estona divertida i diferent. Una nit màgica per fer gresca i representar al voltant de la foguera les coreografies que els participants han estat assajant durant els últims mesos. L'acte organitzat per l'associació solidària Riells es Mou ha comptat amb un sopar solidari, el sorteig d'una panera i tallers per totes les edats. Els beneficis obtinguts serviran per recaptar fons per una família del poble. Aquest és el segon any que els bruixots formen part de l'espectacle de dansa, però aquesta tradició és el quart any que es celebra i cada any augmenta el seu nombre de participants.